Bon dia i bona hora, bon Sant Jordi confinat, amics de la llibreria catalana de Perpinyà i d'arreu. Des de la Vila d'Horta, el barri d'Horta de Barcelona, us llegiré un fragment de la novel·la de Sant Jordi, que és força escaient per un dia com avui. Fa així. Són les 8 del matí. Bon dia, Catalunya, fa animós el locutor. Us saludem des del Palau Robert, des d'on a partir d'aquesta hora fem el programa especial de Sant Jordi, el dia més bonic de l'any. Hi ha una nit que il·lusiona, que és la de Reis, i hi ha un matí que emociona, que és el de Sant Jordi. Afegim-hi el dia de Nadal, la diada i para de comptar. Però és que Sant Jordi és una delícia, que sigui dia feiner i que faci, com farà avui, molt bon dia, i que la gent vagi a escola, a la universitat, i si penca, que avui es permeti el luxe de sortir un moment de la feina, de dir, ara torno. Sant Jordi és el dia mundial de l'ara torno. Que els nens surtin d'escola a buscar una rosa per la mare, que passegin i bussegin per les parades de llibres que hi ha per tot el país. Avui tothom va i tothom ve i tothom bada. Badar. Un verb molt català, que és el verb de Sant Jordi. Passegem, badem i observem els autors a les parades com si fossin micos, i els autors micos esperen delitosos per veure si ens poden entregar el seu llibre en adopció amb la signatura allà posada, perquè que maco que és un dia com el d'avui. I, esclar, la rosa, la flor que simbolitza l'amor, el respecte, el desig, l'afecte, l'agraïment, la parella, la mare, la filla, l'amor com a símbol amb la rosa, l'amor com a símbol amb el llibre. Ui, avui, quin programa de ràdio avui! Davant d'una gentada de por que aniran omplint les cadires que ja ara comencen a estar molt buscades per la gent que a aquesta hora del matí ja ens acompanya aquí als jardins del Palau Robert de Barcelona, on ens visitaran un cabedal d'autors d'aquí i d'arreu, 1000 noms propis que comencen ara mateix, després de la sintonia. Són les 8:02. Bé, aquest Sant Jordi no serà així. I aquesta és una novel·la satírico-criminal, però quan la vaig escriure us puc ben assegurar que mai no m'hauria imaginat passar-me un Sant Jordi confinat. Esperem desconfinar-nos aviat i no quedar massa confitats. Que tingueu una bona diada de Sant Jordi.